a la trobada d'acordionistes. I ara... La nit de divendres, la Masia de Castelló va acollir la 17a edició de la trobada d'acordionistes. Així, des de les 10 de la nit, els diferents grups participants van anar pujant a l'escenari davant les més de 200 persones que van assistir com a públic. La nit va començar amb l'actuació del grup d'acordionistes locals Catucra, seguida d'altres actuacions com ara els Amics dels Acordionistes, la Viu-Viu amb la Cati Plana i l'Eduard Casals, carregades de romanços amb Montse Cuesta, Montserrat Canela i Raquel Garcia, o la cantautora local Júlia Bob amb Pot. Una nit esplèndida perquè a més va fer molt bon temps, van pujar uns 200 espectadors, els acordeonistes van estar espectaculars tots, tant a Catucra com els amics dels acordeonistes, també van estar força bé les Viu-Viu i les carregades de romanços. I al final la Júlia Bob, que ens va fer un recital de cançons esplèndides. Els beneficis de la celebració d'aquesta 17a trobada d'acordionistes es destinaran a la rehabilitació de la Casa de Cal Santo de Castelló. Aquest és un acte organitzat per l'Associació Masia de Castelló amb el patrocini de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant.